celebrant aquest cap de setmana les festes de Sant Antoni. A Cala Rajada, per exemple, ha estat aquests dies quan han rebut la visita dels dimonis. Una vegada acabades les festes de Sant Antoni Cap de Pere i sense temps d'aturar, l'obreria inicia les festes santantonieres a Cala Rajada. L'obreria Cap de Pere i Cala Rajada fa les dues festes, tant de Cap de Pere com a Cala Rajada. L'oficial seria Cap de Pere. I aquestes, per nosaltres, passar més gust. O sigui, haver passat els nervis de Cap de Pere en el temps i una cosa i l'altra, i aquí sortim a passar gust. A tot bé. Estam davant la cotxeria d'Antoni Miquelet i la multitud espera la sortida d'un dels dimonis per realitzar el primer ball. Hem vingut aquí a fer festa, lo que any, i disfrutar de Sant Antoni. Arratjada aquí amb els nostres. Ai, jo molt bé, estic encantada d'estar aquí. M'encanta. Sí, tot de Cap de Pere. Jo estudia a Barcelona i he vingut a posta. I a la festa del meu poble, disfrutar un poc. Visca Sant Antoni! I ja està, Miquel! A igual que Cap de Pere, després del primer ball, els dimonis aniran davant l'església per rompre una creu de mata feta en terra, entre els cants de la multitud. Esta es maravillosa, las mejores yo creo que de toda España. Ni Feria Sevilla ni nada, yo soy de Sevilla. Esto es una maravilla, de verdad. Fanny, ¿cómo es esto, hija? Jo trob que per molts lletjos que siguin els nostres dimonis, són els més guapos de tot Mallorca. Jo m'agraden els meus dimonis i estic molt contenta de veure la participació de la gent i que aquesta festa hagi tornat loques. Mos encanta, el millor tot l'any. Aquesta festa és una festa molt senyalada, perquè hi ha festes durant tot l'any que són importants, que són divertides, però això és una festa molt sentida, a Sant Antoni. A Cala Rajada, a Sant Sebastià, però home, ja fa dos dies que feien el mateix, i sembla que l'emoció ha decaigut o ja se n'ha anat, però no. L'emoció encara perdura i ja ho veus, com el mateix moment de la sortida dels dimonis, el primer ball i això, la gent ho sent amb molta animació i moltes ganes. I tothom a veure dimonis i a fer tocar la banda i a fer poble, que és molt important, que s'havia perdut un poc i fa 3-4 anys que ho estem recuperant. Aquesta festa és la millor que hi ha, almenys a Cala Rajada, disfrutant com mai. Ja veus l'ambient que hi ha. Visca Sant Antoni! Cada any va més, jo trobo que cada any tenim més gent. I, bueno, pues se fa el que se pot, tio, no? Són els dimonis joves, ara en guany, no són els mateixos de cada any, i provant que vagin el millor possible. Quan la festa de Sant Antoni i Sant Sebastià no n'hi ha altres en tot l'any. I jo tens excusa per venir, a part de venir tota sola, perquè venc amb les meves dues nebodetes, i res, i m'ho ha passat molt bé. Quatre crits, quatre vots, quatre animaladotes, i una monada. Sant Antoni. I què és el que més t'agrada? Los dimonios. A mí me gusta mucho la fiesta también y lo vivimos más ahora con los niños. Lo disfrutamos más que antes y muy contentos. Divertida y una fiesta muy esperada y nos lo pasé muy bien y nos agrada mucho. Me gusta mucho porque lo divertido es disfrutar. Los dimonios son muy divertidos. És espectacular, cada any hi ha més gent, el poble està volcat i que visca Sant Antoni perquè és la millor festa que tenim en el poble. Gràcies a Sobreria. Salut! Visca Sant Antoni! Esta fiesta, Sant Antoni, aquí en Cala Rajada, hemos preparado 6 litros de pomada que vamos a ir sacando poco a poco a lo largo de la fiesta. Disfrutar su música, pegar vots, cantar, beure... Entre corregudes i càntics, els dimonis acompanyats de la gent realitzen un recorregut pels carrers fins a entrada de fosca. Ja fa més de 30 anys que Mancor de la Vall celebra les festes.